El saludem aquí des del Memorial Coliseum de Los Angeles, que serà l'escenari en el qual es farà la presentació oficial d'Oriol Romeu, el migcampista d'Ulldecona, que s'incorpora al Futbol Club Barcelona amb 31 anys, d'aquí poc en farà 32, i és un dels reforços que esperava Xavi Hernández de cara al nou projecte d'aquesta temporada. Recordem, el Barça ja ha incorporat Íñigo Martínez, també Gundogan, ha fitxat a Vitor Roque, però no s'incorporarà encara el jugador brasiler, i l'última incorporació ha estat la del migcampista procedent del Girona, un Oriol Romeu, amb passat blaugrana a les categories inferiors, que va arribar a debutar amb el primer equip, que després va tenir, diríem que, diferents etapes, tant en el València com a la Bundesliga, com també, sobretot, a la Premier League amb el Chelsea i el Southampton, i que després d'un brillant pas pel Girona, finalment ha rebut aquesta proposta per tornar al que per ell no deixa de ser casa seva. Un migcampista d'Ulldecona que ve amb moltes ganes, que s'ha incorporat en aquesta gira americana i que viurà la seva estrena com a nou jugador culer aquí en aquest escenari, un escenari mític on es van celebrar els Jocs Olímpics de l'any 1984 i que acollirà aquesta presentació. Serà una presentació, diríem que relativament senzilla, fa molta calor aquí. Tampoc hi ha normalment tots els mitjans que hi ha a les presentacions a la ciutat esportiva o al Camp Nou, per tant seria, diríem que, més àgil des d'aquest punt de vista, i per tant tot seguit podrem escoltar el president del Barça, Mateu Alemany, també el director de futbol, i el gran protagonista, Oriol Romeu, que explicarà quines són les seves sensacions de cara a aquesta nova etapa en el conjunt blaugrana. Bon dia a tothom. Companys de junta directiva, avui aquí presents, l'Antonio Escudero, el Xavi Puig, l'Àngel Riu del Bas, el Joan Soler, el Rafael Lluste també aquí, treballadors i treballadores del club, membres de la comissió esportiva, Mateu Alemany, Enric, Massip, Joan Soler. Bé, ja el tenim de tornada, ja el tenim de tornada. Per tant, Oriol, doncs, enhorabona i moltes gràcies, perquè sé que tenies ganes de tornar, que a més, jo diria que la gran temporada que has fet, que ens has meravellat a tots, i el fet de que portaves doncs, ja el segell Barça, perquè com bé s'ha dit aquí des del 2004, doncs això crec que ajuda i vull posar-ho de manifest i de rellevància, el fet de que el certificat Barça ajuda. Tu en el seu moment doncs, vas marxar. Era una època en el que el mig camp estava molt atapeït i ara estàs tornat i com hem dit aquí, ben tornat, perquè saps com juguem, això ajuda també molt i sobretot també t'he de dir que des d'un primer moment el nostre entrenador, el Xavi, ostres, volia la teva incorporació, ens va dir que volia la teva incorporació de totes. I aquí s'ha treballat molt bé des de la direcció de futbol amb el Mateu. Tots hem fet el possible perquè siguessis avui aquí i doncs, home, complim el que ens havíem proposat, no? Hem fet la feina, ets aquí, espero doncs, que tinguis molts èxits, perquè els teus èxits seran els nostres i per tant seran els del Barça. Sé que vens molt motivat, això és d'agrair. No t'he d'explicar què és el club perquè ho saps millor que ningú, la qual cosa també és important, que facis doncs, el que sí que et demanaria és, a part d'expressar el teu talent futbolístic i la teva personalitat, doncs, dins del vestidor, ajudis a que aquest equip jove que tenim doncs, també entengui el que és la nostra institució, el Barça. I jo ho deixaria aquí. M'agradaria que el vicepresident primer, el Rafael Lluste, fes unes paraules perquè com a la primera etapa meva com a president, ell era també el responsable del que era la Masia i el futbol formatiu. Crec que és bo que digui unes paraules. Rafa, si vols venir aquí, sisplau. Bon dia a tothom. Efectivament, avui per mi, i estem molt lluny de casa, és un dia per fer un reconeixement al futbol base del Barça, al planter i a la Masia. Jo vaig estar amb l'Oriol quan ell va arribar com infantil als 13 anys. Durant aquells anys vaig tenir la sort que el president em fes confiança agafant la responsabilitat del futbol base, que vaig viure uns anys enormes, no? L'altre dia vaig conèixer la teva família, una família gran, molt maca, la seva senyora està a punt de tindre una nena, és així, i em va donar la visió del que diu moltes vegades el nostre entrenador. Mireu,
tant el president com els meus companys de junta directiva, creiem en la família. I la família Culer és una família molt gran, com ho és la teva. És un orgull, Oriol, que tornis a casa. Tu has guanyat a pols, has sacrificat la teva vida professional a molts països d'Europa i, per tant, a nivell de club, benvingut una altra vegada a casa. Gràcies. Moltes gràcies, president. Senyor Rafa Juste, els demano que segui, ens acompanyarà el senyor Mateu Alemany, que farà una valoració tècnica del jugador. Bon dia a tots. Poc em queda per ampliar informació. Simplement dir que, com vosaltres sabeu perfectament, ja fa bastant de mesos que el Bussi va decidir marxar del Barça. En aquest moment s'obria, des del punt de vista tècnic, un desafiament important, no? Una posició estratègica i tan delicada com és la del pivot. Hi ha hagut un procés intern de reflexió, de scouting, de veure tot el que hi havia al mercat, i s'han vist moltes opcions, i la realitat és que, com ha dit molt bé el president, en el moment que se va posar damunt la taula el nom de l'Oriol, no hi ha cap tipus de dubte per part del míster, que és el més important de tot, en el nostre total recolzament, que era el perfil futbolístic ideal. I vull remarcar això, perquè, a més de tots els components emocionals que significa que un home nostre torni a la casa, prima, per damunt tot, ho sabeu, el tema professional. Després, a més de, se li considera la part de, que té el nostre ADN i que, per tant, torna a la casa, no? Això va ser realment el que va passar, i per tant estem molt satisfets des del punt de vista estrictament tècnic, no? També he de dir que, per completar l'escenari, se va valorar molt tota la informació que teníem del seu comportament, del seu lideratge a tots els que ha estat, i tothom ha coincidit amb aquests factors personals, professionals, competitius i de diligència que tant valoram en el Barça des de que ens vam incorporar al club. Jo crec que aprofito per dir que, i l'Oriol és un exemple, que cada vegada que fem un fitxatge des de fa 2 anys, puc assegurar que la part personal, la part professional, la part d'implicació, la part d'exigència, prima moltes vegades en altres aspectes, i l'Oriol és un exemple, que se combina tot. I finalment sí que volia fer menció, perquè ens hem donat compte que hi havia certes confusions en quant al procés per arribar a un acord amb el Girona, un procés que jo diria que ha tingut amb una cordialitat absoluta, però hi havia una circumstància que vull explicar breument, que modificava una miqueta aquesta negociació, i és que la clàusula de rescissió de l'Oriol estava en uns termes no definits, perquè era una sèrie de variables consecutives que es sumaven per definir la clàusula, i després d'un temps de negociació i de parlar de diferents opcions, realment el que vam fer va ser definir clarament, i això ho va fer la Lliga de Futbol Professional, i vull dir aquí que el Barça va pagar íntegrament, totalment, i pràcticament el comptat, el total de la clàusula. El qual jo crec que defineix quin comportament ha tingut el Barça en aquesta situació. Jo com a professional els diria que cada vegada que hem de traspassar un jugador ens paguen totalment la clàusula, jo seria totalment feliç, no? Jo simplement volia fer aquesta predicció perquè quedés constància. I res, Oriol, molt benvingut a casa teva i molta sort. Moltes gràcies, senyor Mateu Alemany. I ara escoltarem les primeres paraules del nou jugador del Futbol Club Barcelona. Si us plau, Oriol. Bones a tots. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies, president, per les paraules. Rafa, Mateu, recalcar, me costa més afegir el que heu dit, però recalcar la il·lusió d'estar aquí, l'ambició i les ganes en les que vinc. Crec que m'arriba un dels reptes més bonics i més il·lusionants de la meva carrera, i m'arriba el moment que millor me sento mentalment, físicament, i tota la il·lusió del món per a complir els objectius, per a fer un gran any, per a ajudar al míster i als companys en el que faci falta, a seguir sumant i aportar la part futbolística, tècnica, personal i el que sigui necessari. Gràcies a tots, una passada molt forta i molta sort. Força Barça. Moltes gràcies a tots. Ui, perdó. Moltes gràcies, Marina. Comencem la roda de premsa. Primer torn aquí, Roger.
Buenas, sóc el Roger Bogunyà de la web del club. M'agradaria saber què se sent tornant a casa 12 anys després i com estàs vivint aquests primers dies com a jugador del Barça, amb viatge, primers entrenaments. Gràcies. Gràcies. Les emocions i sensacions són molt boniques. Després de molts anys donant voltes a diferents llocs, intentant rendir al millor nivell, doncs, tenir la possibilitat de poder tornar a casa i poder ajudar l'equip a seguir creixent és una il·lusió immensa. Els últims dies han sigut frenètics, dormint poc, viatjant bastant, sobretot les últimes setmanes, que estàs així indecis de si s'acaba, se tanca, no se tanca, vulgues o no, és un pèl estressant. Però al final tot ha acabat bé, tot ha acabat de manera positiva i ara amb ganes d'adaptar-me el més ràpid possible al que em demana el míster, al joc del club, de poder ja des de la pretemporada tenir bones sensacions i arrencar la temporada de la millor manera possible. Sí, Laia Tudel, en directe pel Tot Costa de Catalunya Ràdio, aquí a la teva esquerra. Ara parlaves de la il·lusió que genera tornar a casa i d'aquest fitxatge. Jo volia saber com has viscut des de la part, tot aquest fitxatge, des de la part també del Girona, aquesta sortida que ara també comentàveu, que ha generat cert malestar al Girona. Sí, era una situació que, quan parlàvem amb el Girona, evidentment ells en un primer moment no volien la meva sortida, però en tenien la meva postura. Jo, des del meu punt de vista, vull afegir l'agraïment cap al club, cap al Girona, perquè sense ells probablement la possibilitat d'estar avui aquí seria molt complicada. L'any que han fet allà i la temporada que hem tingut ha sigut molt bona, ens ha ajudat a tots a créixer com a futbolistes i com a persones, i estic segur que el Girona seguirà creixent, seguirà en la línia ascendent que porta les últimes temporades, desitjar-los tot el millor. En lo personal, eternament agraït i seguiré recolzant-lo sempre. Sí, hola Oriol, aquí, Xavi Lemus de TV3. Et volia preguntar què creus que pots aportar tu ara mateix en el teu estat de forma, en el teu estat de la teva carrera, al Barça actual i com és de diferent l'Oriol Romeu que va deixar el Barça en el seu moment, pràcticament en el Barça Atlètic, tot i que vas debutar també amb el primer equip, a l'Oriol Romeu actual. Gràcies. Comencem la portació meva. Penso que pot ser un pivot posicional on els jugadors per davant meu se puguen sentir còmodes, se puguen sentir recolzats, respaldats i donar aquest equilibri a l'equip que he pogut anar demostrant durant les últimes temporades. Jo crec que un dels meus punts forts és la part física, la part de defensiva, la part de duels, però a la vegada també interpreto, intento seguir aprenent en treure la pilota des del darrere, en posicionar-se en zones que siguin òptimes per poder circular la pilota de manera més ràpida, i això és un repte que inclús a dia d'avui doncs, has de seguir millorant i has de seguir creixent, i estic segur que amb l'ajuda del míster podré encara donar un pas endavant. Els canvis que he tingut fins ara des de que vaig marxar, bueno, molts, són molts d'anys, són molts d'aprenentatges, són moltes temporades, i com he dit abans, jo crec que també m'arriba aquesta oportunitat al millor moment que pot arribar. Me sento preparat per afrontar-la, me sento en l'ambició i la il·lusió òptima per rendir un gran nivell i m'agrada més dir-ho que fer-ho, m'agrada més fer-ho que dir-ho, o sigui que ara quan comencen els partits i quan comença la temporada ho demostrarem al camp. Aquí al darrere, Marta Ramon de RAC1, benvingut. Jo et volia preguntar pel fet d'haver d'omplir el buit d'algú com Sergio Busquets, perquè si et trobes avui aquí és perquè algú de la talla de Busquets ha marxat. Què et diu això, tenint en compte la trajectòria de Busquets i el repte que tens per davant, i fins a quin punt han estat claus les converses amb Xavi doncs per convèncer-te? Començant, el tema Busquets és un jugador que ha marcat una època, probablement el millor 5 que han pogut veure des que jo tinc memòria, i arribar justament després doncs és un repte bonic, que m'il·lusiona a la vegada, però que evidentment omplir el que ell ha deixat són paraules en majúscules i és tot un repte. El tema de parlar amb el míster ha sigut pràcticament el més positiu. Ell sé que em coneix personalment i hem tingut contacte no durant aquest estiu, sinó durant altres vegades i hem mantingut sempre relació, i ell és qui
sempre des de principis d'estiu ha mantingut la il·lusió de que jo pogués estar aquí, li valoro moltíssim, i la meva resposta o la meva il·lusió és tornar-li aquesta confiança en bon rendiment, en bons partits i ajudant-lo en el que faci falta. Hola, bon dia, aquí Joan Poquí del Mundo Deportivo. Quins objectius personals i grupals com a equip creus que t'has de marcar aquesta temporada? Lo màxim, no? L'objectiu sempre serà, i més estan a un club com el Futbol Club Barcelona, l'objectiu és guanyar tot el que competim, i en lo personal és disputar el màxim de minuts, jugar el millor nivell que pugui jugar, anar creixent durant la temporada, anar creixent en els companys, anar creixent en l'equip, i acabar la temporada tenint els màxims èxits que puguem. És evident que hi ha exigències, que hi ha dificultats, però a la vegada, en els pocs dies que porto aquí, he pogut ser conscient i veure el grup humà que hi ha detrás de la plantilla i penso que això ens ajudarà a poder arribar a rendir molt bé durant tots els mesos que tindrem de competició. Sí, bé. Hola, Oriol, Ferran Correas de Diari Esport. Et volia preguntar, abans has dit que et veus com a pivot posicional. Xavi, molts partits està jugant amb 4 al mig del camp, amb aquest quadrat. Et veus també jugant al costat, on, com havia jugat Busquets els últims partits? Sí, jo crec que Xavi busca diferents sistemes en funció del rival, en funció del partit, en funció de la situació de joc, i moltes vegades és cert que el pivot s'ha de moure cap a un costat, va poder atraure o portar un buit i després portar un extrem cap a dins. Això són facetes del joc que al final els jugadors han d'entendre i han d'interpretar de la manera adequada, de la manera en què estigui el rival, i evidentment que em veig capacitat per poder interpretar-ho de la manera que sigui més necessària, ocupar els espais que siguin millors per l'equip i que ens permetis que atacar de la millor manera possible. Hola, Oriol, benvingut a casa de nou. Todos los nuevos fichajes habláis de Xavi Hernández, tú ahora le mencionabas, el otro día Gundogan nos decía que desde el primer momento notó una química con él cuando le llamó por teléfono. ¿Nos puedes contar un poco esa primera llamada de Xavi Hernández que te dijo? ¿Cómo fue? Gracias. Es evidente que Xavi es un referente para mí, para cualquiera que ame el fútbol. La llamada suya fue durante los días de vacaciones, donde él me hace saber y me comenta que ha hablado con la directiva, que lo ha visto claro, que quiere que sea yo el jugador que venga a ocupar esa posición, y la reacción mía y el sentimiento es de felicidad, de satisfacción, y después deseando, evidentemente, una cosa es que se quiera y la otra es que se haga posible, que se cierre, que se complete ese movimiento, esa incorporación, y la ilusión inmensa, evidentemente, de que un jugador como él, un entrenador, exjugador, un entrenador con los conocimientos que él tiene, con la manera en que ve el fútbol, que piense en tu figura para estar ahí ocupando esa posición, poco más se puede pedir. Hola, Oriol, aquí darrere. Adrià Albets de la cadena SER, ben tornat al Barça. No sé si hablabas ahora de Sergio Busquets y de la responsabilidad que es venir a ser de alguna forma el recambio de Busi. No sé si a ti te genera una presión especial, específica, venir a ser el recambio de Sergio Busquets. Y si nos puedes decir qué cosas crees que tiene Oriol Romeu futbolísticamente de Sergio. El tema de la presión es algo que, sea supliendo a Busi o supliendo a otro, estaría, y hay que lidiar con ello. Cuando entras a un club como este tienes que, evidentemente, cumplir las exigencias, y eso es parte de nuestro trabajo y es de lo que vivimos en el día a día. Y lo que puedo aprender de él, evidentemente, todo pivote se fija en los mejores y él ha sido el mejor. Intentas tener su compostura con balón, la facilidad que tiene para jugar entre líneas, para leer bien los espacios, orientarse bien, poder filtrar el primer toque, el control, la orientación. Hay muchas cosas que intentas aprender, intentas con tu estilo adaptarlo de la mejor manera posible sin perder un poco tu esencia, y de eso se trata. Y al final también eso es una
cadena o una evolución que aunque te sigas haciendo mayor, tú sigues intentando mejorar aspectos del fútbol que seguro que te pueden servir para el día de mañana. Aquí, Anaïs Martí de La Vanguardia, benvingut. Vas marxar fa ja uns quants anys. Tu t'esperaves poder tornar? En algun moment ho havies contemplat o tornar al Barça era una opció que ja la donaves com, no sé si impossible, veient sobretot doncs, que tenies a Sergio Busquets en aquesta posició on ha estat un jugador imprescindible? Y me considero una persona extremadamente optimista y siempre pienso que lo mío está para arribar y trabajo en esta ilusión lo día a día. Y yo recuerdo que hace 2 o 3 años me estaba trobando muy bien cuando estaba en Inglaterra y pensaba, necesito hacer un paso avant, necesito seguir creciendo. Y el fet incluso de ir a Girona, para mucha gente, igual podían pensar que era un paso enrere, pero para mí era una oportunidad para seguir creciendo, para poder seguir aprendiendo y tornar una miqueta a jugar el estilo de fútbol que yo había jugado de petit. I evidentment no saps si t'arribarà o no t'arribarà, però jo sí que treballava en la il·lusió de poder tornar a jugar a un club de primer nivell i ja si és de l'altura i del potencial del Barça, i te digo, con lo qual la il·lusió i el repte és magnífic i jo sí que me veia capacitat per poder arribar a això, però ho havia de demostrar en el dia a dia i crec que durant l'any passat ho vaig poder fer així. Sí, sí. Ah, vale, perdón, Oriol, soy Juan Jiménez de AS, un poco en la línea de lo que preguntaba Anaïs. Si te dicen hace, no sé, un par de meses que te vas a estar presentando aquí en el Memorial Coliseum, que ha albergado Juegos Olímpicos, que va a albergar un tercero, ¿qué le hubiera dicho al que te lo hubiese contado? Hace un par de meses te hubiera dicho que es probable por la temporada que hicimos el año pasado, evidentemente. Yo creo que Me remito un poco a lo que he dicho, pero yo creo que la temporada que hicimos en el Girona me ayudó personalmente a poder demostrar el fútbol que puedo dar en este ámbito de jugar desde atrás, de tener la posesión, de poder dominar los partidos. En Inglaterra teníamos un estilo de juego un poco más agresivo, más directo, más vertical, y no se podía igual ver esa función, esa faceta. Pero es verdad que el impacto que tuvo el míster en mí el año pasado, Mitchell, la manera en la que jugamos me ayudó mucho y yo creo que me dio la posibilidad o el escenario para poder llegar a la situación de que Xavi se decidiera por llevarme a... ¿Separat? No. O por traerme a su equipo.